M'agrada Sant Julià i Vilallaons. M'agrada aquesta escola! M'agrada el Roser. M'agrada comprar Sant Julià. M'agrada Vilallaons. M'agrada viure a la Font d'en Titus. M'agrada el castell. Ara fa 4 anys el canvi arribava a l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta. Durant aquests 4 anys, Acord per Vilatorta i Vilallaons s'ha fet càrrec del govern municipal. Hem fet molta feina, però encara ens en queda molta més per fer. M'agrada l'escola Bellpuig. M'agrada sortir amb els gegants. M'agrada l'arquitectura de Sant Julià. M'agrada formar part de Vilatorta Teatre. M'agraden les muntanyes d'aquest poble. M'agrada jugar als parcs. Hem elaborat el programa electoral després d'escoltar les vostres propostes. Ara us demano que aquest diumenge 24 de maig tots anem a votar a les eleccions municipals de Sant Julià de Vilatorta, perquè hem d'escollir l'Ajuntament que volem pels propers 4 anys. M'agrada fer ioga al pavelló. M'agraden les 7 fonts. M'agrada la terrissa de Sant Julià. M'agrada la seva gent. M'agrada la patuleia. A Sant Julià m'agrada el futbol. M'agrada el casal d'avis. L'equip d'Acord per Vilatorta i Vilallaons tenim el millor projecte per a aquest poble. D'això n'estem convençuts. El proper 24 de maig et demanem que ens facis confiança. Vota Acord per Vilatorta i Vilallaons. Vota ABB. M'agrada Sant Julià.